l'Ajuntament de Vilablareix, conjuntament amb Vilablareix per la Independència, han celebrat els actes d'una diada històrica que, posteriorment, ha continuat a Barcelona amb dos autobusos plens de veïns i veïnes del poble. Els actes, que han començat a les 12 del migdia, han arrencat amb una concentració a la plaça del Perelló, on les entitats del poble han fet entrega del document Compromís, on s'adhereixen i donen suport a la consulta prevista pel 9 de novembre. Les entitats i associacions adherides són el grup de teatre L'Olla dels Maiquets, el Casal de la Gent Gran, el Club Rítmica Vilablareix, Club Bàsquet Vilablareix, Peu Jove, Club de Futbol Vilablareix, Amp Escola Madrenc, Onco Lliga, Taneu de la Dona, Embol Vilablareix, Amics de Sant Roc, Associació Esportiva Vilablareix, Tenis Taula Vilablareix, Padel Vilablareix i els grups municipals d'Esquerra Republicana per Catalunya, Convergència i Unió i Independents pel Poble. I, posteriorment, s'ha llegit el manifest d'aquest 11 de setembre. Treballarem perquè res ni ningú ens impedeixi acudir a les urnes. El nostre repte és que el dia 9 de novembre guanyi el sí, sí. Només una majoria clara ens permetrà recomençar la història d'un nou estat d'Europa. Volem comptar amb tothom perquè també volem que la victòria sigui de tothom. Volem ser la majoria més gran possible. Sabem que és possible, sabem que ho tenim a l'abast, sabem que no hi ha res guanyat encara. Només depèn de nosaltres, i ho podem fer. Aquesta vegada sí. Ara sí. Ara és l'hora. Un cop finalitzats els actes de la plaça del Perelló, gran part dels assistents han pujat al segon autobús que avui, 11 de setembre de 2014, ha sortit des de Vilablareix, ple de veïns i veïnes, per omplir la V baixa a Barcelona en una diada històrica.